ple de gom a gom. Aquesta és la imatge que oferia el recinte firal de Barcelona el primer dia del Mobile World Congress. Les principals autoritats presidides pel rei Felip VI han recorregut diversos estants en l'acte inaugural per conèixer les principals novetats d'aquesta desena edició. El congrés és molt important, però l'important és el resultat del congrés i el ser la capital dels mòbils i que això es tradueixi en activitat econòmica per al país i per tirar endavant. Això transforma les nostres vides i les nostres ciutats. I com ens transforma la tecnologia? L'objectiu principal és fer més fàcil la vida de les persones, començant, per exemple, amb objectes com aquesta raqueta de tennis amb sensors a la xarxa, que connectada al telèfon intel·ligent analitza els moviments i et recomana com millorar-los. O també aquest cotxe connectat, que desvia la trucada a un panell frontal i evita així possibles distraccions. Realment no ens centrem en la tecnologia, sinó en què significa per a la vida de les persones. Inclusió social arreu del món, no només als països desenvolupats, sinó també als que estan en vies de desenvolupament. Com podem fer la vida millor i com hi pot ajudar la tecnologia? No és un lideratge tecnològic, sinó social. En aquest sentit, ja és una realitat controlar casa teva des de l'altra punta del món, encenent i apagant els llums des d'un mòbil o una tauleta, o bé tancant i obrint les portes fins i tot des d'un rellotge intel·ligent. Ho fa una mica més fàcil, aporta tranquil·litat. No cal que et preocupis de si has fet una cosa o no, perquè saps que amb la vida digital aquestes coses ja et vindran fetes, perquè hauràs pogut deixar programat que es facin unes determinades accions. És més fàcil i senzill. Aquestes són només algunes de les novetats que presenta la nova edició del Congrés de Mòbils, que comparteixen protagonisme amb els esperats nous terminals i les conferències dels líders del sector del mòbil. S'espera que al llarg d'aquests 4 dies assisteixin a la fira més de 90.000 congressistes.